de marcar. Enric és un noi d'uns 38 anys que viu a Manchester amb la seva parella, ja fa uns 10 anys que va marxar del poble. Però pensar que el meu fill creixerà allí, Estàs pensant en tornar? no sé. M'agrada que sigui una miqueta cagadubtes i que dongui 2 passos endavant i un enrere i no sàpiga a vegades, no? És que no sé si és millor que cresca així que a Manchester. Esteu pensant en mudar-vos així? És una història en la qual tots ens hi podem veure reflexat. La relació que tens amb la mare, què és el que passa, com és la mare amb tu, com ets tu amb la mare, la relació que tenies amb l'àvia. Està molt bé, això de voler córrer món i tot això. Però que no se t'oblide mai que este poble t'ha criat. Ho sé. La construcció de personatge sobretot venia més pel viatge que fa ell a través de tota la història. No? Quan llegeixes la primera vegada, comences a visualitzar o a imaginar-te una miqueta com serà Enric. Hi ha com certes preguntes que et fa, sobretot quan acabes de llegir el guió, quin punt està emocionalment, quan arriba aquí al poble com està, quin és el seu objectiu, quines són les seves necessitats, quines són les accions que du a terme. ¿Lo puede explicar? Eso espero. I quan tens tot aquest mejunje, després ja vas a cada seqüència, no? A treballar-la, a veure l'objectiu, les accions, tot plegat.